El nou director de Comforça subratlla que vol seguir apostant per un pla d'inversions. El ripollès Josep Puig considera que és clau renovar maquinària de les diferents plantes. En aquest sentit, assegura que hi ha voluntat per part de la Generalitat perquè es pugui fer. Comforça en general ha tingut un dèficit d'inversions important en els darrers 10-15 anys. Sí que es va fer una planta nova, que evidentment està treballant i a més donant bona rendibilitat, però es va deixar una mica de banda les altres plantes i les inversions han d'anar enfocades justament a modernitzar la maquinària, bàsicament. I després també, evidentment, tot el capítol de medi ambient i seguretat i salut és un capítol que també volem abordar. I aquí també he de comentar que per part de la propietat hi està garantí una actitud molt activa i estem tancant coses que permetran que puguem tirar endavant aquest pla d'inversions. Sobre el relleu de Reca Vidiella, per decisió de la Generalitat, assegura que l'empresa arriba en una bona situació econòmica i va mantenir la línia de projectes impulsats en la seva etapa. Sí, en aquest sentit, la política d'inversions volem, evidentment, mantenir-la. La política d'intentar amb els clients actuals agafar nous negocis i després també entrar amb nous clients, que hem entrat també darrerament, aquesta política també evidentment és important de mantenir-la, i sobretot assegurar la rendibilitat del negoci. Sí, sí, aquestes línies s'han engegat i és important que es mantinguin. L'actual situació de guerra a Ucraïna, el preu de l'energia i el col·lapse del transport a Àsia generen una situació incerta, però Puig hi veu també oportunitats per clients europeus que busquen un proveïdor més a prop. També això a vegades genera oportunitats, és a dir, tots aquests problemes que estan havent-hi de transport d'Àsia cap aquí fa que hi hagi fabricants aquí a Europa que busquin el proveïdor a prop. I això ens està generant també oportunitats. A vegades també és saber veure la part positiva, no? I aquí hi ha coses, aspectes positius que penso que a Comforça li poden anar molt bé. Puig és de Ripoll, està vinculat a Comforça des del 1996 i feia 4 anys que era el director executiu. Pensa que el fet d'estar ubicat al Ripollès suposa problemes per la falta de perfils professionals tècnics, però també és un factor de protecció per l'empresa, per la importància que té com a tractor econòmic del sector industrial comarcal. La implicació que hi ha per part de, en general, de tothom, la gent, en aquí, jo crec que és bastant superior al que podríem trobar amb empreses que no estiguessin, diguem, en aquesta zona, pel fet que saben que és una empresa que ens convé a tots que tirin endavant. Josep Puig ha concedit la primera entrevista com a director i la poden llegir íntegrament a l'edició d'aquesta setmana del Ripollès.